Francesc Orriols Cots, nascut a Solsona el 2 de juny de 1919, va ser un dels molts catalans que van patir l'horror del nazisme. La seva vida va estar marcada per la deportació i el sofriment als camps de concentració. El 17 de gener de 1944, Orriols va ser traslladat des del camp de Compiègne, a França, cap al camp de concentració de Buchenwald, a Alemanya. Va arribar-hi el 18 de gener i va ser identificat amb el número de presoner 40.426. Buchenwald era un dels camps més grans i temuts del règim nazista. Fundat el 1937, era un lloc on els presoners eren explotats fins a la mort. En aquest camp, Orriols va haver de sobreviure al fred extrem, la gana, les malalties i el maltractament constant per part de l'SSS. Milers de persones van morir en aquest camp, executades, esgotades pel treball esclau o assassinades en experiments mèdics inhumans. El 23 de febrer de 1944, Orriols va ser traslladat a Flossenbürg, un camp construït el 1938 per presoners polítics i criminals comuns. Aquí, els presoners eren obligats a treballar en una pedra de granit en condicions inhumanes. El treball esclau i les execucions eren el pa de cada dia. Flossenbürg va ser especialment dur per als espanyols republicans, que eren considerats enemics polítics del règim. El 3 de març de 1944, Orriols va ser enviat al subcamp de Beneschau, una instal·lació destinada al treball forçat dins de la xarxa de Flossenbürg. Aquest subcamp provenia mà d'obra per a la producció d'armes del Tercer Reich. Els presoners treballaven fins a l'esgotament sota vigilància constant i amb una alimentació insuficient. Després de la seva alliberació, Orriols es va establir a França com molts altres republicans espanyols que no podien tornar a una vida a Espanya encara sota la dictadura de Franco. Va morir a Verdun, Arieja, el 20 d'octubre de 1971. La seva història és la de milers de republicans espanyols que van lluitar per la llibertat i van patir la repressió en els camps nazis. Recordem Francesc Orriols Cots i tots els que van patir la crueltat dels camps nazis. La seva història no ha de ser mai oblidada. La memòria històrica és essencial per entendre el passat i evitar que es repeteixin els errors de la humanitat.